Bon dia. Passejant per la fira ens hem trobat amb aquests dimonis de Sant Joan. Ara parlem amb en Pep. Bon dia, Pep. Hola, bon dia. Em podries explicar una mica què representeu? Bé, a Mallorca, molt de pobles de Mallorca, existeix la figura del dimoni. És una mica semblant a un diable, vaja, de fet és la mateixa figura. El que passa és que no estan considerats com els diables d'aquí, de Catalunya. Els dimonis d'allà són uns diables que passegen pels carrers, empaiten els infants, amb el seu fuet van donant fuetades. En alguns pobles acompanyen la figura dels cossiers, que és un ball tradicional també d'allà, un ball folclòric. I en el cas de Sant Joan, nosaltres disposem d'aquests 7 dimonis. Aquests 7 dimonis configuren el que nosaltres li deim la colla del Centre Cultural de Sant Joan dels 7 pecats capitals. Cada una d'aquestes màscares representa un dels 7 pecats capitals. I en el nostre poble, allà a Sant Joan, aquests 7 dimonis surten els dies de festa major, surten pels carrers, empaitant la gent jove i els menuts i donant-los fuetades. Per això ara ens estan fent una mica la punyeta. Doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.